Són notes musicals que han pujat directament al cel. L'Escola de Música Carme Talleda ha celebrat una audició final de curs, aquest cop de manera especial, i és que ha estat dedicada a la fundadora de l'escola i mare de Carme Talleda, Maria Oliveras, que va morir ara fa uns mesos. És un homenatge a la meva mare, que va ser la fundadora de la nostra escola, Carme Talleda Música, que va morir ara fa exactament 8 mesos, el 3 de novembre, 8 mesos i dies. Llavors és el tradicional concert de fi de curs que fem, de cloenda de curs, però que té un regust especial perquè li dediquem a la seva memòria. Els alumnes de l'escola han interpretat peces a piano i a flauta travessera en record de la que va ser la seva professora. A l'audició també hi han intervingut el duo Aèbia, format per una antiga alumna de l'escola, Eva Santos, i el professor de violí, David Bozzo, i la soprano Maria Teresa Garrigosa, acompanyada al piano per la pròpia Carme Talleda. Molts altres, antics alumnes i pares també, hi han volgut adreçar unes paraules i uns poemes. Escolteu la música? Sí. És que en el cel estan de festa, perquè els àngels tenen una nova professora de música, que es diu Senyora Maria. I al sonar la música s'il·lumina les estrelles. Mireu com brilla el cel! Brilla més que mai! Perquè hi ha una estrella nova, que es diu Maria. Una cinquantena de persones han omplert l'auditori de l'Escola de Música Victòria dels Àngels en aquest concert homenatge.